Hola, sóc la Lídia, sóc infermera i sóc la referent del programa PICS, que és l'intercanvi de xeringues de Vila-roja. És el segon amb més dispensació de xeringues a tot Catalunya. La meva funció és el repostatge de xeringues i el buidatge de contenidors plens. Alhora, el que fem és assegurar el retorn dels contenidors amb la dispensació als usuaris d'aquests petits contenidors per tal de minimitzar riscos d'infeccions.